Waikiki és un dels millors llocs que hi ha perquè hi ha molt ambient, hi ha dos ambients molt diferents. Bueno, l'ambient aquí, les noies, els nois, els amics, tot. Bueno, sobretot per l'ambient de la piscina i el fet que estigui a l'aire lliure és brutal. I avui, que és de blanc, és una festa genial. Waikiki! Perquè ens encanta! Perquè l'ambient és molt bo i tot això. Ens encanta Waikiki! Valeu molt Waikiki! Perquè ens ho passem molt bé! Perquè és l'hòstia! És el millor! Ho torno a repetir! Waikiki és l'hòstia! És la puta mare, Waikiki! I ho seguiré dit sempre! Porto des dels 16 anys dient que Waikiki és l'hòstia! I aquí estem encara! I anys que seguirem venint aquí! La festa! La festa! L'ambient! Els tios! La música! La música! A mi m'agrada cada dia Waikiki, m'és igual la Festa Blanca. Per què és el millor Waikiki? Waikiki és el millor! Perquè tothom va de blanc! Perquè Waikiki no passa ara! Perquè ho és tot! Pim pam, toma Waikiki! La música! La festa! Las mujeres, las mujeres! El agua, la piscina, la fiesta, la música, la todo! La vida, todo es lo mejor! Todo, todo, claro! ¡Viva Waikiki! Festivalaco, Ens encanta! El color blanc, la música. De Waikiki vos agrada tot. Tot. De la White Party. Primer de tot, que no pot reconèixer ningú. Això és el primer. I segon, que és com totes les festes, un festival. El Ronom Cola. El Ronom Cola. La meva amiga que va de negre, que no sabies això! Que va negre, que va negre! La música, de tot m'agrada. La pachanguera, és increïble. Jo també la pachanguera m'agrada. De Lleida. Increïble. Perfecte. Què és el que més us agrada? Tot, tot. La piscina, les dones, tot. L'ambient! Cada cap de setmana venim! Bueno, la música està bastant bé. La festa impressionant, impressionant! La música, la festa i la piscina. Ahí está! El color blanc! La música! L'ambient! Les tios! La música, la música! Perquè recorda Eivissa! Exacte! Ai. Lo que m'agrada més és l'ambient, la festa, la piscina i tot! Visca Waikiki!